Una campanya 100% tarragonina pel celler Mas Vicens. Buscàvem una campanya de branding potent per connectar amb el públic del Camp de Tarragona i abanderar els vins de Mas Vicens com a icona del sentiment de pertinença tarragoní. Per convertir una marca de vins en part de la cultura popular, vam buscar icones típicament tarragonines, els calçots, castells, la catedral de Tarragona i, com no, el Naltros. Naltros som així. El claim de la campanya és l'expressió dialectal col·loquial que s'utilitza de manera genèrica a tot el Camp de Tarragona i que és senyal inequívoca de pertinença. Una difusió omnicanal que combinava accions online i offline, mupis amb punts claus de la ciutat, una falca de ràdio, Naltros som així, pos als cinemes, publicitat display a xarxes i mitjans digitals i un pack específic de campanya a la botiga online. El resultat? Doncs que amb aquestes accions, la gent del Camp de Tarragona ja no demani una copa de vi, sinó que demani una copa de nit de lluna, de flors i violes o del Terrat.